Jo us vull parlar del Llibre dels Fets de Jaume I, perquè és un dels llibres més importants de la literatura catalana medieval i europea, i perquè és un dels llibres més estudiats per filòlegs i historiadors. Com a escriptora de novel·la històrica, m'interessa especialment l'estudi que n'ha fet de l'obra Josep Maria Pujol, perquè com a erudit ens ha costat el coneixement d'aquest llibre i ens ha fet més entenedora la figura del rei. M'ha interessat especialment d'aquest llibre doncs que hi ha una gran riquesa de vocabulari pel que fa a indumentària, armes de guerra, aginys, un dibuix plàstic del paisatge i l'arquitectura del moment molt acurada, i per tota la filosofia que impregna el llibre, aquesta gran religiositat que dona sentit a tot, des del fet de ser triat com a rei, Jaume I, el sentit de les conquestes, de les batalles, no? Crec que és un llibre que 700 anys després pot interessar a molts lectors perquè ens dona a conèixer la figura del rei, un rei que va governar durant 58 anys, que en un moment molt apassionant i convuls, que el fet que el llibre fos dictat a un dels funcionaris de la cúria, que el mateix rei fos qui el dictés, li dona un aire de conversa que ens el fa molt més proper. El llenguatge és col·loquial, ens fa una lectura àgil, això. Hi ha molt diàleg d'estil directe i hi han inserides també frases del moment, frases fetes del moment, o paraules en francès, en aragonès, en provençal, segons el personatge que parla, i això li dona major versemblança. Tota la narració està feta majorment en primera persona del plural, amb el plural majestàtic, però hi ha alguns moments que també està en la primera del singular. El rei es presenta com un heroi en la majoria de històries, animant a la tropa a avançar en les batalles, no? Però no només és un personatge vestit d'aquesta èpica i amb aquest caire d'heroi i això. També veiem que hi ha moments en què ens descobreix les seves febleses, no? Com quan el mateix rei ens confessa penedit els seus amors senils amb Berenguera Alfonso, no? Veiem un rei caracteritzat com un home medieval del moment, que no només és per una banda bonomia i pietat, sinó que hi ha passatges on també en destaca la crueltat o la insensibilitat, no? Fins i tot. Per exemple, quan el seu fill, l'infant Pere, el futur rei Pere Gran, ofega en el riu Cinca un dels seus germans bastards, a Ferran Sánchez, perquè s'ha revoltat contra ells, no? A través de la lectura del llibre hi trobarem no només una descripció de tots aquests records que van vestint la seva vida, des de la conquesta de Mallorca o de València, sinó també els sentiments del mateix rei, no? La seva personalitat, el que el preocupa, què pensa, el que estima, el que el fa patir, no? El que odia, no? Ens fa un retrat també d'aquesta personalitat. I també hi ha moments en què s'entreté el llibre amb passatges molt íntims, no? Per exemple, que ens descobreixen la part més humana del personatge, com per exemple un niu d'orenetes en una tenda de Borriana, o una nit de vella abans de la batalla, no? Per tant, tots aquests elements faran de la lectura
una lectura apassionant, on no hi falta fins i tot elements, unes pinzellades fantàstiques com l'aparició d'un cavaller blanc amb les armes blanques, dels que us llegiré un petit fragment que és de l'assalt de Mallorca, i diu així, diu: segons ens contaren els sarraïns, deien que van veure entrar primer a cavall un cavaller blanc amb armes blanques, i hem de creure que devia ser Sant Jordi, car en els llibres d'història llegim que l'han vist moltes vegades en altres batalles entre cristians i sarraïns. Bé, per tot això que us he comentat, us recomano la lectura del Llibre dels Fets de Jaume I.